Esteu veient la meva pantalla en aquests moments, també hauríeu d'estar veient l'aula de webinari Stack. És així? Sí, es veu. Perfecte. Molt bé. En aquesta aula, que ja la coneixeu, perdoneu que minimitzem, teniu les enquestes de satisfacció, que com us deia, s'obriran a 3/4, d'acord? Us mostro, esteu veient ara, he canviat de pestanya i esteu veient un document de OneNote on hi ha una mica el guió, el menú d'avui d'aquest webinari, que és el que veurem. Enregistrar webinari, que ja ho hem fet, les enquestes de satisfacció, que ja us hem recordat, i veurem on podeu trobar documentació de suport, principalment a la wiki d'ajuda del campus virtual. Teniu diferents apartats, un apartat dedicat a accessibilitat digital, el campus virtual, un apartat d'introducció al kit de revisió de l'accessibilitat de Brickfield, que és el que veurem avui, introducció al bloc de revisió de l'accessibilitat de Brickfield, que bàsicament és un bloc, com qualsevol altre dels blocs que incorpora el campus virtual, que ens permet obtenir informació que ens proporciona el kit de revisió d'accessibilitat. Veurem algunes barreres d'accessibilitat freqüents que es detecten utilitzant Brickfield i també us faré publicitat d'un curs que tenim obert. És un curs d'autoformació que algunes de vosaltres ja heu seguit en edicions anteriors quan no tenia aquest format d'autoformació. I tenim una versió per a PDI i una versió per a PAS. El curs es diu Com crear materials digitals accessibles per millorar l'accessibilitat de l'aula virtual. És un curs de 10 hores de dedicació on aprenem què és l'accessibilitat digital, com crear documents digitals accessibles fent servir un editor de text, com crear documents digitals accessibles utilitzant un editor de presentacions i com crear documents digitals accessibles utilitzant l'editor del campus virtual. Per tant, si aquest webinari doncs, us motiva i us interessa aquest curs, que sapigueu que us podeu inscriure en aquest curs. És un curs d'autoformació, està obert durant tot el curs acadèmic i el podeu fer al vostre ritme i quan disposeu d'aquestes 10 hores de dedicació per poder-lo seguir. Sí? Quins espais faré servir durant el curs? Farem servir dos espais Moodle, un que he dit curs d'accessibilitat, formació, webinari 23-24, perquè vegeu com funciona el kit d'accessibilitat de Brickfield i, si ens dona temps, tinc preparat un altre espai on podem veure barreres freqüents i veure com les podem anar solventant. Però és possible que ho treballem tot directament en aquest espai. Molt bé. El primer que us preguntaria, abans d'entrar en matèria, d'entrar en l'eina, és si algú de vosaltres, podeu respondre-ho pel chat si voleu, si podeu descriure o definir què és l'accessibilitat digital. Podeu obrir micro si ho preferiu. Molt bé, merci Noemí. Fer accessibles materials per a tothom seria una definició. Facilitar l'accés als mitjans digitals. Gràcies, Enrique. Sí, bàsicament, l'accessibilitat digital és la capacitat de crear continguts digitals que siguin accessibles per a totes les persones. També per a persones que puguin tenir algun tipus de diversitat o de discapacitat. Sí? Dic també, però no només. Us heu fixat en el ratolí que es veu a la pantalla? És un ratolí com el que feu servir vosaltres o hi veieu alguna cosa diferent? Això és un bonus track, no estava previst en el guió. El que he fet ha estat configurar el ratolí utilitzant les opcions d'accessibilitat de l'ordinador perquè el ratolí es vegi més gran i canviï el color en funció de si el fons és fosc o si el fons és de color clar. Això també és una manera de fer accessible o de treballar l'accessibilitat digital. Molt bé. Em podríeu dir alguna barrera, si en sabeu alguna? Les persones que ja heu fet algun curs sobre accessibilitat, podeu deixar l'oportunitat als que no l'hagin fet en una primera instància. Alguna barrera que ens poden dificultar accedir a un contingut digital? Aquí teniu pistes. Tipus de barreres que ens podem trobar en un contingut digital. Podem trobar-nos barreres de tipus imatge, podem trobar-nos barreres de tipus
estructura, podem trobar-nos barreres relacionades amb els enllaços i podem trobar-nos barreres relacionades amb les taules. Aquestes són les barreres principals que ens podem trobar. N'hi hauria d'altres, però si som capaços de resoldre aquestes barreres, farem que el 90% o el 95% del contingut digital que creem a l'aula sigui accessible. Anem a veure això en un cas pràctic, en una aula. Sí. Canvio de pestanya. Intento minimitzar una miqueta. I així és més fàcil. Entro en aquesta aula, que és el curs que us comentava, com crear materials digitals accessibles, però la que m'interessa és aquesta. Esteu veient una aula, porta per títol Accessibilitat, formació, webinaris 23-24. El primer que veiem és que és una aula que té diferents activitats, diferents recursos, com podria ser qualsevol de les aules a les que impartiu docència. Fixem-nos que tots els recursos que creem dintre d'una aula no deixen de ser enllaços que ens porten a diferents recursos. I és important tenir en ment aquest aspecte, ja ho veurem més endavant. Molt bé. Ens interessa el kit de revisió de l'accessibilitat. Què és el kit de revisió de l'accessibilitat? El kit de revisió de l'accessibilitat és una eina que està integrada en el campus virtual, que la podem instal·lar, la podem activar, més ben dit, per a què? Perquè ens comprovi de manera automàtica quan accessible és l'aula virtual en la que estem impartint docència. Com activem el kit de revisió de l'accessibilitat? Quan estem a l'aula, tenim un menú de navegació principal en el context de tot el curs, però dins de l'aula tenim un menú de navegació horitzontal que ens permet anar a l'aula virtual, editar paràmetres, veure els participants, qualificacions o el seguiment. Si anem a la pestanya Més, tenim diferents opcions i la penúltima és l'equip d'eines d'accessibilitat. Si jo l'activo, em mostra un missatge en el que em diu que aquest curs encara no s'ha enviat per analitzar per tal de detectar possibles errors d'accessibilitat. Si cliquem el botó Envia per analitzar, el que farem és que el curs es programi per ser analitzat de manera automàtica. Ens apareix un missatge, en aquest cas ens diu que com a molt aviat serà d'aquí un minut. El temps de l'anàlisi, en el temps en el que estigui disponible, pot dependre de la quantitat d'usuaris que estem connectats i de la quantitat de cursos que s'enviïn a analitzar. D'acord? El que sabem és que al cap d'una estona s'haurà analitzat. Hem activat el kit de revisió de l'accessibilitat. Mentre el kit de revisió de l'accessibilitat s'activa i ens mostra els resultats, per ensenyar-vos quines opcions d'accessibilitat tenim dins de l'editor, el que faré és activo l'edició del curs i en aquest primer bloc vaig a crear un recurs, afegeixo una activitat o un recurs. Sí? Em serviria qualsevol de les activitats o recurs, d'acord? Però per agafar-ne alguna d'exemple, doncs puc agafar l'activitat de tipus tasca, que és una de les que més utilitzem tots i totes. Què és el que m'interessa destacar en aquest moment? Més enllà de l'activitat, m'interessa mostrar-vos l'editor que incorpora el campus virtual, el nou editor, que és l'editor Tiny, que substitueix l'anterior editor que hi havia, que era l'editor Gato. D'acord? El primer que haurem de fer quan creem una activitat i un recurs, encara que sembli una obvietat, és posar-li un títol significatiu. Sí? Títol significatiu i important i únic. Què volem dir amb el títol significatiu i únic? Què creieu que vol dir títol significatiu i únic? Podeu respondre-ho pel xat si voleu. M'avanço, títol significatiu i únic. Recordeu que us deia anteriorment que qualsevol objecte que creem a l'aula virtual no deixa de ser un enllaç. Sí?
Si jo hi poso el mateix títol a una activitat o a un recurs, tindré enllaços repetits, és a dir, enllaços que tenen el mateix text i que em porten a llocs diferents. Sí? Això pot no ser un problema si puc utilitzar el sentit de la vista o puc veure la informació contextual en la que he creat aquell recurs. Si jo creo un recurs que es diu presentació i la tinc en el bloc que prèviament hi ha anomenat com a tema 1, deduiré que és la presentació del tema 1. Sí? Però si creo una altra presentació i també li poso el mateix títol, presentació, i la penjo o la col·loco en el bloc del tema 2, si jo, si puc veure la informació contextual, sabré que es refereix una de les presentacions al tema 1 i l'altra al tema 2. Però si no puc utilitzar el sentit de la vista, per exemple, i l'utilitzo un lector de pantalla, el lector de pantalla el que em fa és mostrar-me una relació de mostra com si fos un document de text, només amb el text que està enllaçat. Sí? I si em mostra un document de text on m'apareixen dos textos amb el mateix nom que diuen presentació, no sabré en quin d'ells he de clicar per anar a la presentació del tema 1 o a la presentació del tema 2. Sí? Per això diem un títol únic i significatiu. Significatiu perquè m'anticipi a quina informació em portarà i únic perquè evitar aquesta barrera que em puc trobar si el text dels enllaços Hello, guapa, com estàs estàs? Sí. Hola, Noemí, tens el micro Ai, obert perdó, perdó, i t'estem perdó. sentint tots. Saluda-la de part nostra, també. Molt bé, continuem. Entrem a l'editor. L'editor Tiny és molt semblant a l'editor Atto que teníem anteriorment. Sí? Tenim un menú superior, una barra d'eines superior, que si cliquem les diferents opcions ens desplega un menú desplegable doncs, per editar, per visualitzar informació, per inserir recursos multimèdia, imatges, enllaços, gravar àudio, gravar vídeo, per modificar el format de la informació. Trobem diferents eines, veurem aquesta eina del codi font i veurem aquesta eina del verificador d'accessibilitat. És diferent del kit d'accessibilitat que hem activat fa un moment. Aquest verificador que farà és verificar-me si el text que he creat en l'editor, el text que escriurem aquí, si és més o menys accessible. Sí? Verificador d'accessibilitat en el context de l'editor. Després també tenim opcions si volem crear una taula. Hem dit anteriorment que podem trobar barreres amb les taules i tenim una opció d'ajuda. Si jo creo un text amb l'editor per crear una activitat, per exemple, puc escriure doncs, les instruccions. Fer l'activitat i podria posar pas 1, pas 2, pas 3 i podria posar fins i tot documentació de suport per fer l'activitat. Això que esteu veient és un plugin que tinc instal·lat que es diu Language Tool, que és un corrector que el que em permet és corregir a mesura que vaig treballant amb l'editor. Molt bé, aquí tindria les instruccions. Quines opcions de l'editor m'interessen per crear activitats i recursos accessibles? La primera màxima que ens hem de gravar és que sempre que creem activitats, utilitzem les opcions de l'editor per donar-li format al text. Donar-li format vol dir donar-li estructura. Sí? Si en algun moment utilitzeu algun recurs del tipus doncs, que heu creat una activitat amb un editor de text o amb algun altre editor i feu servir l'opció de copiar i enganxar, el que us recomanaria és que quan enganxeu el text, l'enganxeu amb el botó dret i l'enganxeu amb l'opció d'enganxa text sense format. I després doneu format utilitzant les opcions de l'editor. Això també ho trobareu en la part de l'editor, enganxar com a text. Sí? Perquè d'aquesta manera evitarem que emportar-nos codi de l'editor d'origen, de l'editor de text, que pugui interferir i que pugui generar, sense voler-ho, barreres d'accessibilitat. Què més podria fer? Podria inserir una imatge
Doncs m'aniria a inserir, inserir imatge, i en aquest cas doncs, navega per repositoris, m'aniré a fitxers recents, perquè si en tinc algun per aquí que em pugui servir. Per exemple, jo utilitzo aquest que parla sobre lectura fàcil, que també és una estratègia per afavorir l'accessibilitat, en aquest cas la comprensió dels continguts. Ja em surt perquè la tinc etiquetada el nom de l'arxiu, qui és l'autor, podria posar-hi una llicència. Molt bé, selecciono aquest fitxer. Veieu que quan estic inserint la imatge, em diu que introdueixi la URL, vale, això ja ho he fet anteriorment, i em diu, descriu aquesta imatge per si algú no la pot veure. I a més em dona un missatge que em diu, cada imatge ha de tenir una descripció, tret que la descripció es marqui com a únicament decorativa. Creieu que aquesta imatge que anem a utilitzar ara és decorativa o aporta informació? Aporta informació. Molt bé, Noemí. Sí, aporta informació. Quin truc faig servir per discriminar si la imatge aporta informació o és decorativa? El que em pregunto és, sense aquesta imatge, el contingut digital és igualment formatiu? O si trec aquesta imatge, l'alumnat es perdrà informació important en el procés d'aprenentatge? Si es perdrà informació important, és una imatge que no és decorativa. Val? Per tant, com que no és decorativa, l'he de descriure. Si fos una imatge merament decorativa, és a dir, aquelles imatges que puc prescindir-ne d'elles perquè la informació que aporten no és imprescindible per aprendre, marcaria aquesta opció. Aquesta imatge és només decorativa. Sí? Aleshores, per descriure aquesta imatge, tinc diferents opcions. Quan descrivim la imatge amb l'editor, tenim una limitació de 125 caràcters. Per això han de ser descripcions breus, concises i que aportin la informació bàsica, la informació clau. Sí? Algú se li acut alguna descripció? Com descriuríeu aquesta imatge? Podeu fer-ne una proposta pel xat, si voleu. Sí? A mi se m'acut, per exemple, fer una descripció del tipus imatge sobre la lectura fàcil. Mostra dues samarretes amb el text. Mola, per exemple. Sí, encara em quedarien 89 89 caràcters. Podria escriure la descripció de l'altra samarreta, per exemple. Seria una opció. Sí? Què heu de tenir en compte quan escriviu la descripció, a part dels caràcters i de la llargària? No cal que introduïu al text imatge. Sí? Per què? Perquè els lectors de pantalles que utilitzen persones que no poden utilitzar el sentit de la vista, ja els informa que aquell objecte, que aquell contingut és una imatge. Sí? Podria posar directament. Dues samarretes. Una, amb el text, la lectura fàcil, mola. L'altra, amb el text. Sí? I es descriuria el text que apareix en aquesta imatge. Si resulta que és una imatge que és un gràfic en la que necessito més de 125 caràcters, puc, en aquest 125, posar una primera descripció, gràfic que representa l'evolució d'alumnat amb diversitat funcional matriculat a les universitats catalanes, per exemple, seria un text, i posteriorment puc utilitzar altres recursos amb l'editor o creant contingut per descriure la imatge amb més detall. Sí? Però aquí què és el que ens interessa? Saber que quan inserim una imatge en una activitat o un recurs, preguntar-nos si la imatge és decorativa o no. Si és decorativa, la marquem com a decorativa. Si no és decorativa, no la marquem com a decorativa i escrivim la descripció de la imatge. I ara ja desharíem la imatge. Anem a
repetir procediment. També podria inserir la imatge amb la icona d'inserir imatge, navego per repositoris i en aquest cas utilitzo una imatge que és un fluxograma que és el que es segueix quan adaptem un document en lectura estandarditzada a lectura fàcil. Jo vejo aquesta imatge si l'editor vol. Què m'està dient? Que cada imatge ha de tenir una descripció. Val? Això el que ens facilita és que ja no cometem barreres d'accessibilitat o errors d'accessibilitat per no incloure descripcions a les imatges, perquè si no la marquem com a decorativa o no hi posem la descripció, no ens la deixarà incloure. Sí? I aquí posaríem la descripció breu. Aquesta és una imatge complexa que podria requerir, del que us deia anteriorment, de fer una descripció més detallada. Recursos que podria utilitzar? Per exemple, podria inserir un àudio, iniciar un enregistrament i, en aquest cas, podria descriure de manera oral la imatge de la que es tracta, la imatge que estem inserint. Sí? Adjunto l'enregistrament i automàticament em quedaria l'enregistrament incorporat. Sí? També podria utilitzar un recurs, com podria ser inserir un enregistrament de vídeo. Ara no em deixa, per què? Perquè estic utilitzant la càmera web del webinari. Val? Però això em serviria també per donar la mateixa informació en diferents formats. Que hi hagi una persona a l'aula que no pugui accedir a la imatge no vol dir que jo no pugui utilitzar recursos d'imatge fixa i no vol dir que no pugui utilitzar recursos audiovisuals. Simplement el que hauré de és donar-li una alternativa perquè hi pugui accedir. En el cas de les imatges, l'alternativa seria incloure el text alternatiu. Sí? Perfecte. Algun dubte fins aquí? Entenc que no. Quines altres barreres havíem comentat? Havíem dit que els documents haurien de tenir també estructura. Sí? Què vol dir que un document tingui estructura? Doncs que puguem identificar quina és la funció de cada bloc d'informació. Sí? Per exemple, aquí tinc un bloc que són les instruccions i li podria donar estructura marcant el text d'alguna manera. Sí? I aquí tinc la documentació de suport. Sí? Per exemple, com a documentació de suport, podria agafar... molt bé. Aquest enllaç d'aquí. Copio l'enllaç. L'accessibilitat al campus virtual. Sí? La documentació de suport que tenim a l'aula. Doncs, per exemple, podria posar-hi aquest enllaç com a documentació de suport. Un moment. Després els enllaços. Estructura, estàvem dient. Molt bé. Tinc aquí, perdó, la documentació de suport, que aniria aquí. Hem vist que les imatges han de tenir text alternatiu. Estem dient que el text ha de tenir estructura. Per a fer-ho, com ho fem? Doncs ens anem a la barra d'eines, a l'opció format, i el que fem és donar-li format fent servir les opcions de l'editor. Sí? En accessibilitat i en accessibilitat digital hi ha una màxima que seria menys és més, com més senzill, a priori més accessible, però que sigui accessible no està renyit en que sigui atractiu o que sigui visualment atractiu. En aquest cas, si li vull donar estructura, el que evitaria seria crear els encapçalaments modificant les mides del text. El que hauria de fer és seleccionar el text i aquí ja em surt les opcions per donar-li format. O bé amb negreta, o bé amb cursiva, o bé amb diferents nivells d'encapçalament. El que en un editor de text serien els títols i subtítols, sí? Per entendre'ns. A tenir en compte a l'hora de donar format, si utilitzem negretes i cursives, utilitzar-les amb moderació. Per què? Perquè la negreta, si és per marcar una paraula, perfecte. Però si marquem tota una frase,
perd la seva funció, que és destacar la informació important. Sí? Per tant, utilitzar-les amb moderació. Si utilitzem les cursives, utilitzar-les també amb moderació. Per què? Perquè la cursiva en pantalla per a determinats perfils costa més de llegir. Per exemple, persones amb dislèxia, la cursiva els pot costar més de llegir. Val? Una altra opció que tenim per donar estructura és anar a l'opció format, és utilitzar els encapçalaments. Ho podem fer amb aquesta opció, capçalera de tercer nivell, de quart nivell, de cinquè o de sisè nivell. Per què ens apareixen les capçaleres començant pel nivell 3 i no pel nivell 2 i pel nivell 1? Perquè el nivell 2 i el nivell 1 ja les utilitza el campus virtual per posar capçaleres en un nivell superior al que creem nosaltres l'activitat. Què hem de tenir en compte nosaltres quan treballem amb l'editor? Que utilitzarem les capçaleres respectant l'ordre, és a dir, si el bloc d'informació i instruccions té la mateixa jerarquia que documentació de suport, en els dos casos utilitzaré el nivell 3, però si documentació de suport tingués un nivell de jerarquia inferior, li donaria un nivell 4. El que no podria fer, el que no hauria de fer, és passar d'un nivell 3 a un nivell 5, és a dir, saltar-me un nivell, estaríem generant una barrera d'accessibilitat. I el que tampoc hauria de fer és dir, mira, com que aquesta, la nivell 3, em sembla massa gran, doncs poso directament un nivell 6. Sí? Perquè estaríem generant una barrera d'accessibilitat, una incongruència en la informació, val? En els nivells d'informació. Fins aquí algun dubte en quant als encapçalaments i l'estructura? Entenc que no. Podríem utilitzar també l'opció per donar estructura a l'últim petit truc, és utilitzar l'opció dintre de format de, a veure si la tenim aquí, la barra d'eines, perdoneu, és més fàcil de trobar-la per aquí, seleccionem la informació i si és una informació en la que l'ordre és important, utilitzaríem la llista numerada i si l'ordre no fos important, utilitzaríem la llista sense numeració. Amb aquests petits trucs hauríem resolt barreres del tipus imatge, del tipus estructura. Anem a veure com resoldre barreres del tipus enllaços. Sí. En aquest cas, més que resoldre, el que estem fent és ja crear-los correctament i sense generar la. Aquest enllaç, creieu que és significatiu? No, diu la Tània. Per què no és significatiu? Si llegiu l'enllaç, podeu saber, només llegir l'enllaç, a on us portarà? Va, no m'informa del context. Molt bé, Tània. Podríem deduir-lo, sí? Docs, campus virtual, URB, wiki, accessibilitat al campus virtual. Va? Però a vegades hi ha adreces que són superllargues. Sí? El que hem de procurar és que l'enllaç sigui significatiu, que sapiguem a on ens portarà. I el que també hem d'evitar és d'utilitzar, com us deia abans, el mateix text per aportar enllaços diferents. Evitar textos del tipus clica aquí, o enllaços del tipus més informació. Sí, us comentava abans, si jo tinc un document i poso una informació determinada, la que sigui, i utilitzo el mateix text per enllaçar documents diferents, jo no sabré, si no puc veure la informació del context, la informació del context vol dir tot el que envolta l'enllaç, en aquest cas la informació de context és tota aquesta informació que tenim aquí, no puc saber on em portarà. És molt habitual trobar pàgines web, sobretot, per exemple, a vegades en diaris o inclús en opcions d'ajuda per reconfigurar quan hem oblidat una clau de la clau d'accés. No has oblidat la teva clau d'accés? Clica aquí. No recordes el teu nom d'usuari? Clica aquí. Els dos enllaços es diuen igual, però si jo no recordo el nom d'usuari i no puc veure la informació del context, no sé a quin dels enllaços he de clicar. Per tant, evitarem textos genèrics que no aportin informació de quina informació es tracta i a on ens porten. Com podem fer més accessible aquest enllaç? Doncs, en aquest cas, podríem posar, per exemple,
que jo ja sé quin text li vull donar, copio aquest text que ja em serveix, selecciono l'enllaç, edito l'enllaç amb la icona enllaç i em diu text per mostrar. M'està mostrant la URL. Doncs el que faig és treure aquesta URL d'aquí, he fet control X i ara l'enganxo aquí. Aquí és on ha d'anar la URL, actualitzo l'enllaç. Ara ja tinc l'enllaç creat, però és accessible? No, perquè no és comprensible. És accessible perquè hi puc clicar i puc accedir a la informació, d'acord? Però no és aquest concepte d'accessibilitat el que estem treballant en aquest webinari. Aleshores, el que he de fer és que en el text que es mostra hi hagi un text significatiu. Per exemple, opció suport sobre accessibilitat digital al campus virtual. Actualitzo l'enllaç i ara és un enllaç molt més accessible. Qualsevol persona podria saber a on es portaria aquest enllaç. Sí? Què més hem de tenir en compte quant als enllaços? Hem de tenir en compte que un enllaç, quan l'edito, veieu que ens dona l'opció obrir-lo en una finestra nova? Respecte a aquesta opció i a obrir els enllaços en una finestra nova, la premissa que marca la norma, les pautes d'accessibilitat digital, aquestes pautes estan definides per al consorci W3C, que és el World Wide Web Consortium, que és un consorci que vetlla pel desenvolupament del web i que sigui accessible per a tothom. Es va crear ja en el moment que es va crear la web i dintre d'aquest consorci hi ha un grup que és el WAI, el Web Accessibility Initiative, que el que fan és definir les pautes d'accessibilitat web. Jo us estic fent la traducció i aplicant-les ja a nivell pràctic. Aquestes normes ens diuen que sempre que creem un enllaç hem d'evitar que s'obri en una finestra nova. Per què? Perquè determinats perfils es poden desorientar. Sí? Per exemple, persones amb poc hàbit d'ús de la tecnologia digital o persones que utilitzin, per exemple, un lector de pantalles o que utilitzin sistemes alternatius per interactuar amb l'ordinador que utilitzen la fletxeta. I ara actualitzo l'enllaç, la fletxeta de tirar enrere, per exemple, per navegar i ho fan per teclat, doncs si tota la navegació es fa en la mateixa pàgina, és més fàcil que aquestes persones, aquests usuaris, puguin accedir al contingut i navegar-hi de manera fàcil. Sí? Per tant, enllaç, recapitulem. El text ha de ser comprensible, informar d'on ens portarà. Evitar que s'obri una finestra nova. Però què ens pot passar? Que a vegades, per requeriments del context, per exemple, doncs a nivell institucional, se'ns doni la consigna que si facilitem recursos a l'alumnat que es descarreguen des d'una pàgina web, no enllaçar directament al recurs, sinó enllaçar a la pàgina web perquè sigui l'alumne la que es pugui descarregar el recurs. I en aquest cas doncs, m'interessa que s'obri una finestra nova. Marcaria l'opció. I, a més, el que he fet ha sigut seleccionar el text, el copio, actualitzo l'enllaç i el que faig jo, en aquest cas, és em poso al final de l'enllaç, obro un parèntesi, tanco parèntesi i enganxo el text. Obre en una finestra nova. Sí? Per què ho faig d'aquesta manera? Perquè jo ara, si deixo els canvis, veurem que el recurs que hem creat el tenim per aquí baix, títol significatiu i únic. Jo, si l'obro, quan cliqui a l'enllaç, si només puc llegir aquest text per saber que aquí hi ha un enllaç, ja sé on em portarà la documentació de suport sobre accessibilitat digital al campus virtual i a on m'obrirà la informació, a una finestra nova. Per tant, quan l'obri, ja no hi ha tant risc que em pugui desorientar. Aprofito aquest exemple perquè vegeu doncs, la documentació de suport que teniu on us informem de què és l'accessibilitat digital, consells per fer documents més accessibles, text alternatiu, encapçalaments que ja ho hem vist, les llistes que ja les hem vist, els enllaços que ja els hem vist i les taules que les veurem ara mateix, com comprovar l'accessibilitat, altres recomanacions generals i el kit de revisió de l'accessibilitat.
Molt bé. Fins aquí entenc que cap problema. Torno enrere. Me'n torno al recurs i el que puc és editar-lo. Clico aquí a paràmetres. I anem a veure l'últim cas, el cas de les taules. Sí? Tingueu en compte, perdó, amb els enllaços, que si creuen un enllaç i l'heu marcat com a que s'obrin una finestra nova, el verificador d'accessibilitat, que no m'he oblidat d'ell, ens el marcarà sempre com un error. Val? Per què? Perquè quan fa la comprovació automàtica, diu, s'obren una finestra nova? Error. Val? Si vosaltres l'heu marcat conscientment i heu informat a l'usuari que s'obren una finestra nova, ja no seria un error encara que me'l marqui automàticament. Sí? Molt bé. Imaginem-nos que volem inserir una taula. Val? La premissa bàsica seria les taules només si són absolutament imprescindibles. Si no, no fem servir taules. Primera premissa. Segona premissa. Si hem de fer servir una taula, sí o sí, per exemple, perquè és una informació com una taula de freqüències, per exemple, nombre de barreres d'accessibilitat que hi ha de manera més freqüent a les aules virtuals del campus virtual. Puc tenir aquesta informació de freqüències, tipus de barreres, imatges, enllaços, estructura, nombres absoluts, 50, 25, 75, tant per cent seria una taula que podríem incloure. Sí? Però el que faríem també és, un cop hem creat la taula, l'altra premissa seria crear la taula utilitzant l'editor. Selecciono taula, la barra d'eines, taula, selecciono el nombre de files i columnes que necessito i ja tinc creada la taula. Segona premissa, no combinem cel·les. Val? Per què? Perquè les persones que utilitzen el teclat per navegar pel contingut es desorientarien. Les persones que utilitzen un lector de pantalles es podrien desorientar. Són taules menys accessibles. Val? Per tant, no combinem cel·les. Si hem de crear una taula complexa, millor crear dues taules senzilles que una taula complexa amb cel·les combinades. Què més hem de fer? Si la taula té encapçalaments de fila o encapçalaments de columna, ho haurem d'indicar. Com ho farem? Seleccionarem la taula, clicarem l'opció Propietats de la taula, sí? I el que farem seria en aquest cas, aprofito ja que estic aquí, clicar l'opció de mostra títol, perquè totes les taules, perquè siguin accessibles, han de tenir un títol. Cliquem en l'opció mostra títol, li diem desar, i aquí ja m'ha sortit el títol que en diu Capsha. Vale? I aquí li posaria el títol de la taula. Per què ho faig d'aquesta manera? Doncs perquè és accessible per a tots els usuaris, tot l'alumne que tingui a l'aula, i si tinc algun alumne que utilitza algun producte de suport com un lector de pantalles, pot navegar pel document anant a buscar els títols de les taules. Sí? Si vull marcar una fila com una capçalera, el que faria seria anar-me'n a l'opció de taula, propietats de la fila, fila, propietats de la fila, ara no m'ho vol deixar fer. Taula, fila, propietats de la fila, tipus de fila, i en aquest cas li diria que és una capçalera. Sí? Desaria, i el text que jo posi, columna 1, ja me l'està marcant, me li està donant un disseny, no només a nivell visual, sinó que els productes de suport identificaran aquesta informació com a informació clau. Sí? És a dir, aquí hi ha una capçalera. Si volgués fer el mateix amb la columna, seleccionaria la columna i repetiria el mateix procediment. Sí? Vist això, hem resolt les barreres d'accessibilitat més freqüents. Anem a veure ara el nostre amic, el kit de revisió de l'accessibilitat, que l'havíem deixat treballant, si ens ha fet la revisió automàtica o no. Ah, abans de veure el kit de revisió d'accessibilitat, perdoneu, us havia dit també que dins del mateix editor tenim l'opció de, dins d'Eines, anar al verificador d'accessibilitat
I automàticament el que em fa és fer-me una revisió en el text, una primera revisió, per veure si hi ha alguna barrera o no. En aquest cas, ens diuen, enhorabona, no s'ha trobat cap problema d'accessibilitat. Perfecte. Si hagués trobat alguna barrera, ens la marcaria i, com que ja sabem com resoldre-la, amb el mateix editor, la podríem resoldre. Val? Molt bé. Dit això, anem a veure el kit de revisió de l'accessibilitat. Nosaltres, si ens en anem, ara estem a la pantalla principal de l'assignatura, menú de navegació horitzontal, menú desplegable més, penúltima opció, kit d'accessibilitat, i si ens ha fet la revisió, que ja ens l'ha fet, ens mostra el resultat d'aquesta revisió. Sí? Ens mostra diferents informes. En aquest informe, llistat d'errors, què tenim? En quina activitat o recurs hi ha l'error? Quina comprovació han fet? En aquest cas han mirat que les negretes no s'haurien de marcar com a bold, sinó que s'hauria d'utilitzar l'etiqueta strong. Per això ja estem entrant en un punt una mica més avançat. Si és una activitat que heu creat de nou i la marqueu amb negreta fent servir l'editor, ja s'haurà d'haver marcat correctament com a strong i no donar-vos error. Si he fet un copia i enganxa d'alguna altra pàgina web i aquella pàgina web ha utilitzat l'etiqueta bold, hauré arrossegat aquella etiqueta incorrecta i em marcarà un error. Val? Em diu, a on està? Doncs està en un codi HTML en la zona que parla dels professors. Sí? Si vull corregir, puc clicar, també m'està dient en quina línia hi ha l'error, i puc clicar l'opció edita, i el que fa és obrir-me l'activitat on hi ha l'error, i m'està dient que l'error està aquí, el professor. Fixeu-vos, si jo selecciono el text, una altra opció també per usuaris més avançats i avançades, puc anar a visualitzar, veure el codi font, i veig que el professor està marcat amb una B de bold i no amb una S d'estrong, que és el que seria correcte. Què faig? Jo, com que no sé codi HTML, me'n vaig, selecciono un text, desmarco la negreta, la torno a marcar i deixo els canvis. Sí? Fet d'aquesta manera, ja hauria corregit l'error. Me'n vaig. Informació general, edito, selecciono, me'n torno a veure el codi font i ara ja està marcat correctament amb strong. Per tant, ja he corregit aquest error. Sí? Perfecte. Deso canvis. El mateix podríem fer amb la resta d'errors si tenim coneixements mínims sobre, sobre HTML. Hem vist el kit de revisió, sí? Més kit d'eines d'accessibilitat. I hem vist els diferents informes. La llista, puc veure anàlisi d'activitat, també m'està dient, en aquesta vista em diu que de tots els objectes, de tot el contingut que hi ha en aquesta aula virtual, Accessibilitat, Formació, Webinari 23-24, on hi ha errors i on hi ha... m'informa de la ràtio de superació per activitat. Per exemple, em diu, doncs, al banc de preguntes hi ha errors. En activitats de tipus tasca, doncs n'hi ha 9 que no tenen errors i n'hi ha 5 que sí que tenen errors. Quan ens diu aula virtual, fa referència a l'entitat, sempre us sortirà el valor 1 perquè fa referència a l'aula en la que estem. Val? En aquest valor no li feu, no el tingueu massa en compte. Sí. La utilitat d'aquesta visió, home, d'entrada, doncs sí que veig, sí que hi ha errors en aquesta aula, però home, soc prou optimista perquè ja, diguéssim, més lila que taronja, jo ho vull veure així. Però sí que m'informa que, ostres, el que sí que hauria de fer és revisar les lliçons, que és on hi ha més errors. També una lliçó és un contingut digital més complex, per tant, hi ha més informació, més possibilitat d'error. Penseu que l'accessibilitat digital és un camí. Val? Tenim eines per generar el contingut ja accessible d'entrada, que és el que hem vist a la primera part del webinari, tenim eines per veure on hi ha errors de manera automàtica i tenim eines per anar-los resolent. Sí? Marquem-nos-ho com un procés. Val? Aleshores, què més puc veure? Puc veure per tipus de contingut. Tinc un altre tipus de gràfic en el que em diu, doncs, imatges, total d'errors, 28. Aquest tipus d'errors, quins són? Que no acostuma a haver-hi text alternatiu. Doncs el que faré seria, doncs, igual em marco com a objectiu aquest mes, corregir les imatges. O aquest mes tinc menys errors, doncs tinc menys temps, doncs vaig a mirar errors d'estructura. Puc veure errors de tipus enllaç. Doncs, bueno,
He de deixar-ho tot, deixar la meva vida i posar-me a corregir aquests 205 enllaços? Si volem i tenim temps i ganes, doncs endavant. Però també podem agafar i dir, a partir d'ara, després de sortir d'aquest webinari cap endavant, cada cop que creï un enllaç, el crearé de manera accessible. Doncs ja podem estar contents. Val? I després, en el text, és on hi ha més errors. La majoria d'ells són errors de tipus negreta o cursiva, val? Que hem vist com es solucionaven. I també tenim un informe resum. Aquest informe resum ens mostra els errors principals, negretes, enllaços que s'obren una finestra nova, el text de l'enllaç que no és descriptiu, el color del contrast, que això ja són opcions avançades, que és el bonus track que us tenia preparat si ens dona temps, i el text alternatiu. Doncs ja veiem que els errors principals ja sabeu com resoldre'ls. Per tant, un error només és un error si el cometem dues vegades. I si el cometem dues vegades, sempre podem resoldre'l. Què podem fer també? Descarregar-nos el PDF. I aquesta opció ens pot servir per, un cop hem descarregat l'informe en PDF, el puc tenir arxivat, i a mesura que vaig activant solucions, que vaig aplicant solucions, puc veure com vaig millorant. I aquí també tinc un resum de comprovació d'errors, imatges, estructura, enllaç, multimèdia, taula i text, sí? On hi ha més errors. Ens queda per veure una última coseta i ja acabem amb aquests últims 5 minuts. Torno a la pàgina principal de l'assignatura, clico a aula virtual, torno a la pàgina principal i què ens queda per veure? El bloc de revisió de l'accessibilitat. Important, que no ho he dit fins ara, aquesta informació només la veiem nosaltres en rol professor, professor coordinador. L'alumnat aquesta informació no la veu perquè no és accessible pel rol alumne. Val? Per tant, puc estar treballant en una aula virtual activa 23-24 amb el kit d'accessibilitat activat? Sí, jo us animo a fer-ho. És molt recomanable per garantir l'accessibilitat dels continguts i activitats que creem. Què puc fer? Puc obrir el calaix de blocs que tinc a la dreta. I què puc fer? Què m'interessa? Afegir un bloc. Clico l'opció Afegeix un bloc. I quin bloc m'interessa afegir? Doncs el bloc que tingui a veure amb alguna cosa, amb alguna paraula com accessibilitat. Doncs el kit de revisió d'accessibilitat. Aquí tinc un bloc que es diu revisió d'accessibilitat. Doncs serà aquest, no? Suposo. L'afegeixo. Màgia! Què ha passat? El bloc de revisió d'accessibilitat m'està mostrant en una zona lateral dels blocs els errors més freqüents per imatge, per estructura, per enllaç, per multimèdia, per taula. I a mesura que vaig solventant els errors i s'actualitza la revisió, es va actualitzant, diguéssim, aquest marcador de tipus d'errors. El tipus multimèdia sempre en sortirà a zero. Vol dir que no hem comès cap error de tipus multimèdia? No. Què passa? Que el kit de revisió d'accessibilitat que tenim al campus virtual és la versió inicial, la versió starter. Hi ha diferents versions. I en funció doncs, de les versions, donen unes eines com unes altres per veure quins errors hi ha i com solventar-los. Però ja només detectant els errors que hem vist, podem avançar molta feina. Què ens mostra aquest bloc? Podem accedir a l'informe que havíem vist abans clicant aquesta icona en forma de gràfic de barres o podem descarregar-nos l'informe en PDF que hem vist anteriorment o podem activar aquest mapa de calor que ara l'he desactivat o el puc tornar a activar. Això només ho estem veient nosaltres com a docents i què em mostra en verd i amb un check si no hi ha cap error, perquè si feu servir color per transmetre informació, no heu de fer servir només el color, sinó que si vull marcar en verd una cosa que és correcta, incloure una altra informació complementària, com pot ser una imatge, un check. Per què? Perquè si tinc a l'aula una persona amb daltonisme, per exemple, que confon el verd i el vermell, aquesta informació no li seria significativa. Aquí m'està marcant que hi ha errors. Doncs hi ha un error de totes les comprovacions. Doncs com puc utilitzar això? Agafo aquest recurs, l'edito, vaig a buscar l'error i intento solventar-lo. I si tinc alguna zona amb molts errors i tinc poquets, si hi hagués alguna activitat o recurs que hi hagués molts errors, em marcaria el mapa de calor en vermell. Val? On està l'opció del bloc? Sí. Menú lateral. En la nova versió actual de Moodle
Tenim pàgina principal amb la informació, menú lateral, menú de navegació. Aquí veiem la importància dels enllaços significatius, com es deia. Si els noms són significatius, puc trobar fàcilment la informació. Si no, no. I al bloc de la dreta tenim l'opció Afegeix un bloc. Clico Afegeix un bloc i m'apareixen els blocs que puc afegir. Sí, en aquest cas, el bloc d'accessibilitat no m'apareix perquè ja el tinc afegit. Si resulta que un cop l'he afegit, el vull treure, em vaig en el bloc, amb l'opció Edició activada, suprimeix el bloc de revisió d'accessibilitat i ja no m'apareixerà. Però torno a dir que només el veu l'alumnat. Sí? Molt bé. Repassem el guió. Recordeu respondre a l'enquesta, que ja la teniu oberta. Hem vist on podem trobar documentació de suport. Hem vist els cursos als que us podeu autoinscriure just acabar de respondre a l'enquesta, perquè sé que aquest webinari us ha agradat molt i heu sortit amb ganes de més. Heu vist què és l'accessibilitat digital, quins errors més freqüents podem trobar, com revisar-ho de manera automàtica amb el kit i amb el bloc de la revisió, quins informes ens facilita, hem vist com corregir alguns errors, hem vist les opcions de l'editor per posar text alternatiu, per donar format, per fer enllaços accessibles, recordem que s'entenguin fora de context, que avisin on s'obren i, si cal obrir-los, recordem que la norma en diu no obris una finestra nova, però si els he d'obrir, sabem com fer-ho perquè sigui més accessible. Com crear una taula accessible? Si pots evitar-la, millor. Si no hi ha més remei, fes-la accessible. Com? Fes-la senzilla, no combinis cel·les, posa-li un títol, una descripció. Com podria posar-li la descripció? Doncs, en el mateix recurs, abans de posar la taula, puc escriure un paràgraf descrivint objectivament quin és el contingut de la taula, la informació clau. Sí? Indicar quines files i columnes contenen encapçalaments. Li puc donar format. Aquí us animo a que exploreu les opcions de la taula. Per exemple, per defecte, quan creem una taula ja ens marca les vores. Marcar les vores és important per persones, per exemple, amb un perfil amb baixa visió, depèn del tipus de visió. Si tinc una visió perifèrica, és a dir, que només puc veure, no veig el que hi ha al centre, o si tinc una visió de túnel, que només veig el que hi ha al centre, és a dir, el cas contrari, el fet de que marqui les línies de la taula m'ajuda a ubicar-me. Sí? Hem vist la revisió automàtica de l'editor Tiny i ens queda el bonus track. Com comprovar el contrast? Estic un minut fora de temps, però sé que esteu supermotivades per veure aquest bonus track. Per tant, obrim l'enllaç, vale? I ens ha obert una nova pestanya que ens porta en aquesta pàgina web, que és un verificador del contrast. Que n'hi ha diferents, n'hi ha de molts tipus. Si poseu verificar contrast en una pàgina web o en un recurs digital, trobareu diferents recursos. El contrast el que fa és, hi ha uns estàndards que estan predefinits que miren que hi hagi prou contrast entre el fons i la lletra d'un recurs digital, tant en text normal com en text principal o text en negretes, com en els objectes, com poden ser els botons. Sí? Puc utilitzar-ho incloent el codi de colors o puc utilitzar-ho utilitzant aquest comptagotes. I si utilitzo el comptagotes i, per exemple, busco aquest color per canviar el fons, per exemple, i tinc un fons en gris, i resulta que el text que està en primer pla té un altre color, com per exemple el blanc, que teníem abans, ja heu vist que ens ha canviat i ens està dient que aquesta combinació de colors no és accessible, vol dir que no té suficient contrast. Sí? Si esteu treballant amb un recurs digital vostre que heu creat en un Word, en un PowerPoint, podeu utilitzar-lo, visualitzeu en una finestra el recurs, en l'altra finestra obriu el verificador del contrast i el podeu comprovar. També us podeu descarregar opcions per tenir-ho en l'escriptori. I ja us animo també a que exploreu les opcions de configuració per l'accessibilitat que teniu en els vostres ordinadors i dispositius digitals. Dit això, només em queda
preguntar-vos si hi ha algun dubte, podeu obrir micros, podeu obrir chat. Agrair-vos l'assistència, l'interès per crear continguts digitals accessibles. Recordar-vos que si teniu algun dubte, a més d'escriure doncs, a través de l'aplicatiu del Servei d'Atenció a l'Usuari, si poseu en el tema de la consulta accessibilitat digital, doncs us podem donar suport en aquest tema. També podeu escriure un correu a l'adreça accessibilitat.digital@urv.cat. Accessibilitat amb dues C's i amb dues S's, accessibilitat digital, accessibilitat.digital@urv.cat, i us podem donar suport i assessorament per crear continguts digitals el més accessibles possibles. Deixo de compartir la pantalla. Dir-vos, per part meva, estaria tot el que volíem tractar en aquest webinari. Moltes gràcies, Anna, Arantxa, Noemí, Enrique, Sílvia, David, Marta, Carlos, per assistir, pel vostre interès. Si us ha agradat, recomaneu aquest webinari i els altres webinaris que fem des del Servei de Recursos Educatius als vostres companys i companyes de departament. I, Tània, gràcies pel suport en el chat. I tingueu en compte que cada vegada més les qüestions d'accessibilitat es tenen en compte com a criteris de qualitat dels materials docents. Tenir coneixements en accessibilitat digital us fa millors professors i professores, millors del que ja sóc, que és difícil però no impossible. Per tant, utilitzeu aquests recursos. Penseu que, encara que ens pugui semblar doncs, que hem d'afegir una cosa més a la nostra feina, que tenim més feina que temps moltes vegades, sempre dona més feina resoldre un material que no és accessible que no pas fer-lo accessible des de bon principi. Gràcies a totes i a tots. No sé si hi ha cap pregunta, si no n'hi ha cap. Donem per finalitzat el webinari i ens veiem o presencialment pels campus o de manera virtual pel Teams. Thank you.